Et mataré. Sempre t'he de menjar de postre. Ja entenc que no t'agradin i que t'avorreixin, però també serveixen per moltes altres coses, ja veuràs. Bàsquet. A bitlles. Tenis taula. Tir amb arc. Ja està, no? Pilotes. Hòstia, pilotes! Oh, que són de bones! M'encanten! Malabars. Futbol. Salvavides. Ara és l'hora de la mort. Ara sí que et mataré. Alina, vinga!